Corma és una cooperativa de productors de plantes. Els productors de les plantes, els cultivadors, són els socis, són els propietaris de l'empresa. Composem la cooperativa actualment 24 socis productors. El personal que treballa fixa a la cooperativa ara són de 50-60 persones. Eventualment, a la primavera, s'augmenta la plantilla. La necessitat de formar la cooperativa va ser a partir dels anys 79-80, 14 companys que es van reunir per poder comercialitzar conjuntament els seus productes. Això era una reunió de diversos pagesos que va formar aquest grup i es va, de mica, va anar creixent. Tenim dos centres, un a Madrid i el d'aquí a Premià, i el centre logístic el tenim a Argentona. Estem fent més de 1.500 plantes amb més de 5.000 formats, i això ens permet poder donar servei a ajuntaments, a garden centers, a empreses de jardineria. L'activitat de la cooperativa bàsicament es distribueix en tres mercats. Un terç de la facturació aproximadament és per l'exportació, principalment a França, un altre terç a Catalunya i l'altre terç a Espanya. Som l'empresa líder, l'empresa de referència en el sector de la planta viva i la planta ornamental. I això estem convençuts que ha estat possible gràcies al fet que som una cooperativa. El que fa particular a Corma és que tota la producció del soci va a la cooperativa. Això implica que el soci és molt més responsable que el funcionament de la cooperativa sigui bo, perquè si no funciona bé la cooperativa, tu no hi aniràs bé. Una vegada vaig entrar a la cooperativa, se'm van obrir tots els ventalls possibles. Vull dir, és molt diferent treballar sobre el paraigües d'una cooperativa a estar tu sol. Quan tens un problema no estàs sol. A l'hora d'anar a buscar proveïdors no és el mateix anar tu sol, anar acompanyat de 24. Un dels valors de Corma podria ser el treball en conjunt, el saber sumar esforços entre tot el grup. El compromís és un dels valors més, la responsabilitat, la solidaritat, la confiança. Jo crec que això és el més important.